Bona tarda, i com que és la primera sessió de l'any 2019, bon any, esperem que aquest any, que està ple encara d'incerteses, doncs almenys que no sigui dolent. Veurem si pot ser bo, però hem de fer esforços perquè ho sigui, però em conformaríem que no sigui dolent. Per part de la Societat Catalana d'Economia sí que preveiem fer moltes activitats. Concretament en destacaré, a part les activitats normals, com són les conferències, en farem tres d'importants. Una és una exposició sobre 5 segles de llibres d'economia en català, una exposició que farem aquí, al pati de dalt, d'aquí del claustre de la Casa de Convalescència, entre el 7 d'abril i el 27 de maig. Durant un temps inclourà inclús, doncs, com veieu, el dia de Sant Jordi. Per tant, es podrà veure, no es podran tocar els llibres perquè estan dins d'unes vitrines, però es podrà fer aquesta activitat a la que considerem que és important des del punt de vista documental. La segona activitat important és que els dies 24 i 25 de maig, just abans de les eleccions municipals i algunes autonòmiques i europees, tindrà lloc el segon congrés de la Societat Catalana d'Economia, que de moment està preparant-se molt bé perquè ja hem rebut prop de 200 comunicacions. És a dir, que, bueno, el comitè científic que presideix l'Ada Ferrer... El Xavier Vives, l'Ada Ferrer presideix el comitè organitzador. Gràcies, Antoni. El Xavier Vives, que, de la Universitat Ramon Llull, que presideix el comitè científic, i aquest comitè científic, doncs, faran la tria, però normalment, per l'experiència que tenim de fa dos anys, maig del 2017, que vam fer la primera edició, doncs és que els papers tenen general un molt bon contingut. I la tercera activitat, diguem-ne, destacada en aquest sentit, serà la segona trobada d'economistes expatriats, economistes catalans que estan a l'estranger, que tindrà lloc segurament el dia 20 de desembre. La coordinació d'això la porta el nostre company i amic Jordi Galí. L'any passat la vam celebrar la primera, el 21 de desembre, un dia difícil, però malgrat tot es va celebrar amb força èxit, i van venir prop d'un centenar d'economistes expatriats que van venir aquí i es van trobar aquí al claustre i van fer les seves presentacions, almenys alguns d'ells, altres només ens venien a escoltar. A part d'això, us puc anunciar que en el mes de febrer tindrem una conferència sobre, recordant, amb una persona que va ser professor de molts de nosaltres, com fou en Josep Gené i Solà, que va deixar aquest món a finals del mes d'abril de l'any passat, i volem recordar la seva figura i sobretot les seves aportacions a la formació d'economistes. Després tindrem altres més activitats recordant economistes catalans del passat, sobre la situació, per exemple, de la indústria catalana, etc., i altres que tenim, i altres activitats que tenim previstes. Però bé, avui fem la segona conferència sobre els guardonats amb el Premi Nobel d'Economia, o l'anomenat Premi Nobel d'Economia. El mes de desembre vam rebre una conferència sobre Nordhaus, i avui ens toca decidir separar-los, donat que són visions diferents, doncs dedicar-la a estudiar les propostes i les aportacions d'en Paul Romer. Per això vull agrair molt especialment al professor Jordi Cavaller que hagi acceptat fer aquesta ponència, perquè en principi havíem previst la doctora Elena Costas, però uns inconvenients d'ordre sanitari de la seva parella a Estocolm li han impedit, doncs, venir aquí, i he d'agrair especialment al doctor Jordi Cavaller
no sols que ens faci la ponència, sinó sobretot la rapidesa amb la que va acceptar i preparar aquesta conferència, aquesta ponència. Parlem del doctor Jordi Cavaller, va obtenir la llicenciatura en Ciències Econòmiques i Empresarials a la Universitat de Barcelona l'any 81, amb el Premi Extraordinari. Després, l'any 86, va obtenir el grau de Màster in Economics a la Universitat de Pennsilvània, als Estats Units d'Amèrica, i l'any 89 va fer la seva tesi doctoral, també a Pennsilvània, als Estats Units d'Amèrica. Doncs 81, 86, 89, però i l'any 97, o des de l'any 97, sense interrupció, ha estat i és professor del Departament d'Economia i Història Econòmica de la Universitat Autònoma de Barcelona, de la qual em va ser degà durant un període, em sembla que és de l'any 2010 o 2013. Bé, també col·labora, també és professor afiliat de la Graduate School of Economics d'aquí de Barcelona des de l'any 2008. És a dir, la seva activitat docent és important, col·laborat amb el ICREA, amb el Consejo Superior d'Investigaciones Científicas i amb moltes altres institucions. El seu currículum vitae imprès ocupa 11 pàgines, no us el llegiré, evidentment, a menys com ho vulguis. Té, amb ell s'esmenten 36 articles amb diari, no diré amb diari, sinó amb revistes d'economia, sobretot, tant espanyoles com estrangeres, inclús escandinaves, 4 capítols a llibres, 7 working papers i també, per exemple, ha supervisat, ha tutorat 15 tesis doctorals. Vol dir que la seva activitat, tant docent com activitat de publicació d'articles i de working papers, doncs de recerca, ha estat important. Amb tot això crec que podem dir que ha estat una persona doncs, molt preparada doncs, per parlar-nos també de Paul Romer, a qui m'acaba de dir que va conèixer personalment en una conferència fa uns anys. Jordi, em permet, tens la paraula i t'escoltarem amb molt d'interès. Doncs moltes gràcies, Eduard, per la presentació. És un plaer estar aquí. De fet, com abans de la conferència he comentat, doncs, fa 18 anys, en motiu del Premi Nobel que es va atorgar a Robert Mandel, jo també vaig venir a fer la conferència en motiu del Premi Nobel del Robert Mandel, i doncs, un plaer 18 anys després doncs, que hàgiu pensat en mi per convidar-me a parlar sobre el Premi Nobel, un dels guardonats amb el Premi Nobel d'aquest any. També, ja que s'ha mencionat el Josep Gené Solà, va ser ell el que em va convidar per donar la conferència del Paul, del Robert Mandel, fa 18 anys, vull dir que aquest any, i de fet ell va ser també professor meu quan vaig estudiar la carrera a l'Universitat de Barcelona. Però el trobarem a faltar, perquè aquest any sí. Bé, doncs, sense més, doncs, parlarem doncs, del un dels guardonats del Premi Nobel d'aquest any, que és el Paul Romer. No? L'altre és el Nordhaus, que és, de fet, sí que hi ha una petita connexió entre els dos guardonats. Els dos estudien les conseqüències del creixement econòmic i, de fet, si podríem dir-ho d'una manera més esquemàtica, Nordhaus se centra en les conseqüències negatives del creixement econòmic, és a dir, les implicacions que té sobre el canvi climàtic, l'escalfament global, mentre que el Paul Romer, i que per tant una de les prescripcions del Nordhaus és des de que s'han de fer polítiques per controlar el creixement per no acabar perjudicant la sostenibilitat del planeta, mentre que és a dir, que bàsicament les percepcions és que hi ha massa creixement, és que Paul Romer té la visió oposada. Degut a una sèrie de forces,
potser el creixement de la renta per càpita podria ser més alt, i si no ho és perquè hi ha tota una sèrie de factors que possiblement mitjançant la política econòmica es podrien corregir. Per tant, les dues prescripcions d'un i de l'altre són completament oposades. Una se centra en els aspectes positius i en l'altra en els aspectes negatius. Per tant, jo me centraré en el Paul Romer, i ja en vam tenir una altra carta de l'Humberto Llevador, si malament que us va parlar del William Nordhaus, jo us parlaré de Paul Romer. Llavors, és aquest senyor d'aquí, una fotografia relativament recent, d'ell és nascut a Denver l'any 55, de Colorado, de fet, el pare de Romer havia estat governador de l'estat de Colorado, una curiositat, i el seu germà és diputat de l'Assemblea Estatal de l'estat de Colorado. És graduat en matemàtiques i doctorat en economia, es va doctorar a la Universitat de Chicago, i els seus directors de la tesi va ser un d'ells, un altre guardat a la Premi Nobel, Robert Lucas i el José Sheckman. Robert Lucas, de fet, el mencionaré diverses vegades perquè hi ha fet moltes contribucions en una àrea molt similar a la del Romer, i per tant, doncs, el seu nom apareixerà també al llarg de la meva xerrada, però ja dic que va tenir l'honor de tenir de director de tesi el Robert Lucas. Ha estat professor a moltes universitats, prèviament de la universitat a la que està actualment, que és a la Business School, a l'Stern Business School de la Universitat de Nova York. Ha estat a la Universitat de Rochester, la de Chicago, a Berkeley i a Stanford. A més d'això, és membre de l'American Academy of Arts and Sciences del Centre del Global Development de Washington DC, i ha estat economista en cap del Banc Mundial durant un període relatiu curt, del 2016 al 2018. Bueno, i ha tingut, tal com mencionem més endavant, el fet que ocupés aquest càrrec li ha donat certa fama als mitjans, probablement una fama no volguda. I per què dic això? Doncs perquè Romer ha estat recentment associat a una sèrie de controvèrsies que l'han fet popular amb els mitjans de comunicació, i que són controvèrsies recents que, arrel d'aquestes controvèrsies, jo personalment pensava que les seves possibilitats d'obtenir el Premi Nobel doncs quedaven força disminuïdes, i per tant em va sorprendre, però sobretot alguna de les controvèrsies ha sigut l'any 2018, i molta gent, entre jo un d'ells, vam pensar que les possibilitats de que li donessin el Premi Nobel doncs serien escasses arreu d'aquestes controvèrsies, i tot així li van donar. Bé, em sembla bé, però el que vull dir és que ara parlaré d'aquestes controvèrsies, no? La primera, diguem, amb la que ha estat involucrada és una de la que es diu, sobre una cosa que es deia sobre les charter cities, podem traduir com ciutats autònomes. Bàsicament, és una proposta que ell, com a economista en cap de la Mundial, va fer, i és que en països en vies de desenvolupament, que tenia al cap països d'Àfrica, doncs crear ciutats com a centres d'innovació, perquè ciutats, doncs, això, degut a les aglomeracions de persones i d'intercanvi d'idees, són focus de creixement econòmic, però el que passa és que aquestes ciutats localitzades en països en via de desenvolupament, amb una estructura institucional bastant feble, no podien fer aquesta funció d'innovació i de motors de creixement. Llavors, el que proposava és que aquestes ciutats fossin autònomes, és a dir, que en aquestes ciutats la legislació dels països en el que es localitzaven no apliqués, i que fossin protectorats de països desenvolupats estrangers que apliquessin les lleis més favorables a la innovació i al creixement en aquestes ciutats, independentment del marc jurídic i legal del país en què les ciutats es localitzaven. Evidentment, aquesta proposta, doncs, va ser qualificada com un intent de colonialisme, no? És a dir, bàsicament, treure ciutats de països i posar-les sobre el protectorat, en un protectorat de potències, diguem, estrangeres, que les controlessin. No? Per tant, aquesta proposta, doncs, evidentment, va ser molt polèmica, i va tenir la qualificació d'una proposta colonialista. Pot ser ben intencionada, però òbviament no cal dir que és òbvia que no tindria molts atractors.
L'altre és una altra polèmica que possiblement és una cosa que els hi passa, és un virus que els hi passa a la gent que ha sigut economista en cap del Banc Mundial, i és lo de la crítica a l'ús excessiu de les matemàtiques en economia. És el que es diu matematitis, i és un concepte que el Paul Romer, en un article que té a Papers and Proceedings de l'American Economic Review de l'any 2015, li diu Mathiness. I bàsicament acusa l'ús excessiu de les matemàtiques en l'economia com un intent per amagar una agenda ideològica, però que en cap moment s'utilitza per aclarir arguments, sinó per complicar-los. Defensa l'ús de les matemàtiques, i de fet les utilitzava dels seus articles per aclarir arguments lògics, però en canvi ell té la sospita que recentment tot l'accés d'aparell formal o matemàtic el que fa és amagar una agenda ideològica. I bé, aquest és un argument que ha dit molta gent que ha passat com economista del Banc Mundial, i també ho utilitzen, és que allà al Banc Mundial descobreixen alguna cosa que els economistes acadèmics no es deuen descobrir, però ell també ha fet aquest argument. No? I la tercera polèmica que voldria mencionar sobre aquesta és la que més ha sortit als mitjans, i de fet es va produir el mateix any 2018, és una d'ell, com a economista en cap del Banc Mundial, va denunciar que el Banc Mundial, amb els seus informes de competitivitat mundial, doncs va posar dades molt baixes en l'índex de competitivitat de Xile durant el govern de Michelle Bachelet. Bàsicament, entre línies, intueix que volia dir que com que el Michelle Bachelet encapçalava un govern progressista, doncs hi havia un interès especial en identificar les polítiques que feia Michelle Bachelet com polítiques que eren contràries al foment de la competitivitat. I per tant va dir que la gent que ho havia fet, i de fet va donar noms de membres del Banc Mundial que van construir aquest índex de competitivitat per Xile, dient que l'havien manipulat i que l'havien donat una xifra excessivament baixa de competitivitat de la que realment. Després això va resultar que la persona denunciada doncs, va tenir que, llavors el Romer, que en certa manera fer marxa enrere, el New York Times va dir que, bueno, que potser no és unitat, però bé, el cas és que ja la polèmica ja s'havia creat. I això va ser precisament l'any 2018, i per això dic que arrel d'aquesta denúncia i després posterior rectificació semblava que les possibilitats que li donessin el Premi Nobel del 2018 a una persona associada a aquesta polèmica doncs seria més baixa la probabilitat que li donessin. Però no va ser així, li van donar, i per tant, doncs, tal com diré, doncs, crec que ha fet algunes contribucions a l'anàlisi del creixement econòmic, que crec que sí que el fan mereixedor del Premi Nobel, però ja volia mencionar aquestes controvèrsies. Bé, parlem més de la seva contribució científica i em centraré en dos articles que són fonamentals per entendre la seva contribució a la teoria del creixement. Que són dos articles publicats en el Political Economy, un l'any 86, Increasing Returns on Long Run Growth, i l'altre, publicat l'any 1990, Endogenous Technological Change. De fet, el segon, encara que no és independent completament del primer, és el, diguem, que seria el més important i dels més influents de la teoria del creixement de tots els temps. I, de fet, el Premi Nobel, amb el seu escrit de concessió, es diu explícitament que se li concedeix a Paul Romer per integrar les innovacions tecnològiques a l'anàlisi macroeconòmica a llarg termini. De fet, a l'article del 90 es diu Endogenous Technological Change, i parla de les innovacions tecnològiques. Per tant, doncs crec que aquest és l'article fonamental, però en tot cas no és molt independent de l'anterior. Romer no és un autor molt prolífic, és a dir, no té molts articles. A diferència del seu director de tesi, Robert Lucas, que en té moltíssims, Romer, de fet, en té poquets, diguem, amb revistes acadèmiques, diguem, subjectes d'evolució. No és un autor excessivament prolífic. Ara bé, només que només he escrit aquests dos, hi hauria prou, possiblement, per donar el Premi Nobel. Altres articles, aquí els menciono, els més destacats, a part d'aquest que he mencionat sobre la Mathiness, de la matematitis, un és el de l'any 87,
que es diu Growth Based Study Crescent Returns Due to Specialization, és a dir, bàsicament la idea de que l'especialització fa la gent més productiva i combinar gent especialitzada en diferents àmbits treballant junts, doncs això augmenta la productivitat. És una idea senzilla que bàsicament ve d'Adam Smith, de l'especialització en diferents tasques, aquí és amb l'especialització, diguem, amb aprendre know-hows productius. És un article molt curt perquè és un paper en proceeding, vull dir que és un paper que no és així, excessivament de màxima qualitat. El segon és bastant famós, però amb el Luis Rivera Batis, un dels germans Rivera Batis, que va ser estudiant seu, i és Economic Integration and Endogenous Growth. És la idea de l'especialització, però especialització internacional. És a dir, països que s'especialitzen en una determinada producció d'idees, altres països que s'especialitzen en un altre tipus de creació d'idees, i després la seva internació doncs, genera el que es diu rendiments creixents. Per tant, un estímul al creixement global. És un article relacionat amb els altres dos que mencionaré del Journal of Political Economy, dels dos dos amb els que m'esplayaré. I finalment, l'any 2002, hi ha un altre article, és un paper en proceeding de l'American World Review, que es diu When We Should Use Intellectual Property Rights. Bàsicament és un article que parla sobre les patents i els drets, la defensa de la propietat intel·lectual. D'això també ho mencionaré perquè està molt relacionat amb el seu article del 1990 i per tant doncs, faré una mica menció a la política de patents. Bé, deixeu-me encarregar una mica la contribució de Romer a el que és la teoria del creixement fins llavors. Bàsicament, la idea és que la renta o el PIB per càpita d'un país depèn positivament de la qualitat de la tecnologia que utilitza. Quan millor és la tecnologia, més un treballador és capaç de produir. I també depèn del capital físic que un treballador pot fer servir. És a dir, les màquines, els ordinadors que té el seu servei per produir. I quan més capital un treballador pot fer funcionar, doncs més és capaç de produir. Per tant, la producció, que és aquí la producció d'un treballador depèn de la tecnologia que utilitza i de la quantitat de capital d'ordinadors, de màquines, que és capaç de fer. Evidentment, tant la tecnologia com les màquines interaccionen. Per tant, la situació que ens trobàvem als orígens de la teoria del creixement, que associaré al nom de Robert Solow, un premi Nobel d'Economia per la seva contribució fonamental a la teoria del creixement i de la producció de capital, és que si fixem la tecnologia, és a dir, que no hi ha canvi tecnològic, els augments del PIB per càpita només poden provenir de l'augment del capital físic, és a dir, de la quantitat de màquines que un sol treballador és capaç de fer anar i, per tant, la quantitat de capital que utilitza, i això genera que quan més capital pugui fer servir un treballador, més és el output, el producte que pot produir. Ara bé, tal com va apuntar Solow l'any 1956, el capital té rendiments creixents, és a dir, que el mateix treballador no pot anar a dir, bueno, doncs ara en lloc de fer anar dos ordinadors a l'hora, faré servir tres, quatre, i que proporcionalment la producció vagi augmentant. Hi ha el que es diu els rendiments creixents. A mesura que anem afegint capital al mateix treballador, al mateix treballador, l'output no augmenta proporcionalment al capital, sinó que cada vegada, cada unitat capital, de capital que posem al servei d'un treballador, a la seva producció cada vegada es fa més petita, és a dir, el que es diu que els rendiments marginals cada vegada disminueixen. I això té un efecte que resulta que el Solow explota, que és la convergència internacional de la renta per càpita. Si resulta que països on hi ha molt capital per treballador, el seu rendiment d'una unitat tradicional de capital és molt baixa, i en canvi els països pobres, que són els que tenen més renta per càpita i per tant menys capital per treballador, allà el rendiment és més alt, alhora d'invertir, s'ha d'invertir on el rendiment d'una unitat addicional de capital és més alta i per tant
la inversió ha d'anar dels països més rics als països més pobres, perquè allà és on la productivitat del capital és més elevada. I per tant, la predicció de tota aquesta teoria és el que es diu la convergència internacional de la renta per càpita, degut a que els països pobres són els que poden captar més inversió i per tant creixen més que en els països rics, on els rendiments per càpita del capital són més baixos i per tant doncs és menys atractiu invertir. Això és la teoria que tenim als anys 50 sobre com i es produiria una convergència de les rendes per càpita de tots els països. Ara bé, des de llavors, aquí tenim un gràfic de l'evolució del creixement dels països des de promits des de l'any 1960 al 1985. Poso 1985 perquè és l'any a partir del qual doncs, el Romer apareix. I bàsicament el que tenim aquí és una situació en què aquesta és la renta per càpita relativa a la dels Estats Units. Els Estats Units és el 100% i està aquí. Els Estats Units ha crescut en promig durant aquest període de 1960-1965 al 2% cada any. Ara tenim una sèrie de països que aquí en marco 3, Txad, Filipines i Singapur, que diguem que l'any 1960 el seu punt de partida com a proporció de la renta per càpita dels Estats Units doncs estava això, bastant per baix, és a dir, entre un 30% i un 15%. Són països amb un nivell de desenvolupament similar a l'any 1960. I en canvi el que veiem és que la taxa mitja de creixement de països que l'any 1960 estaven en situació similar és molt dispar. Singapur ha crescut amb un 7% durant aquest període, va créixer. Filipines una mica menys que els Estats Units, però quasi igual que els Estats Units. I en canvi el Txad ha tingut creixements durant aquest període, va tenir creixements negatius del 3% durant el període. Per tant, sembla ser que la hipòtesi aquesta de solo de la convergència internacional no s'ha produït, perquè el que hem de tenir és que tots aquests països que eren més pobres que els Estats Units, tots haurien de créixer com Singapur durant aquest període per arribar a anar convergint al que passa als Estats Units. En canvi tenim que fins i tot hi ha països com el Txad que han crescut amb renta, amb taxes negatives. Per tant, és molt difícil que el Txad creixent menys que els Estats Units pugui mai arribar a tenir la renta per càpita. Llavors, davant d'això, voldria parafrasejar el Lucas, no? El Lucas, el seu director de tesi, l'any 88, un article molt famós, que es diu The Mechanics of Development, diu, arreu d'un quadre com aquest, que no entenc com podem mirar xifres com aquesta sense veure les seves possibilitats. Hi ha algun tipus d'accions que el govern del Txad pot adoptar perquè la seva economia creixi com la de Singapur, és a dir, de negativa a molt positiva? Si és així, quin és exactament? Si no, què hi ha en la naturalesa del Txad perquè així sí? Les conseqüències per al benestar humà que comporten preguntes com aquestes són simplement increïbles. Un cop un comença a pensar en elles, és difícil pensar en res més. Aquesta és una cita molt famosa del Lucas, on precisament diu que el fonamental i la funció fonamental d'un economista és entendre per què hi ha països que són pobres i a sobre s'esforcen, o almenys els hi passa que creixen cada vegada menys, i en canvi hi ha economies riques que a sobre creixen molt ràpidament i cada vegada creixen més ràpidament. Doncs hi ha hagut diverses explicacions de per què això passa, per què no es produeix aquesta convergència. Una d'elles és el que es diu la convergència condicionada. És que podem comparar taxes de creixement, però sempre i quan les condicions de partida siguin les mateixes, en particular referides al capital humà. És a dir, hauríem d'observar si el capital humà que hi havia a l'any 1960 a Singapur era el mateix que hi havia al Txad. Llavors s'ha de condicionar per aquestes condicions de partida. Això es diu la convergència condicionada, que és bàsicament controlar per una sèrie de factors distintius que aquests països tenien a l'any 1960. I de fet, relacionat amb això és la segona explicació, que no és independent de l'anterior, que és la importància de les polítiques econòmiques i de les institucions. És a dir, segurament Txad no ha seguit les mateixes polítiques que Singapur durant aquest període. De fet, Singapur és un exemple paradigmàtic d'on el president de Singapur va agafar el manual estàndard d'economia
que s'estudia primer a les facultats d'economia de tot el món, i va dir, a veure, què és el que ha de ser la nostra economia perquè funcioni. Bàsicament va ser la idea, és aplicar el manual, i aplicant el manual, doncs el resultat ha sigut crear una economia, també amb altres circumstàncies, que hi ha altres factors que expliquen, no és això, però una economia competitiva, innovadora, i ja s'ha de dir també, amb un entorn una mica autoritari que els permetia implementar aquestes polítiques. No? Però bé, tot i així, hi ha països que segueixen polítiques més favorables al creixement econòmic del desenvolupament i altres menys. I també hi ha institucions, és a dir, els treballs recents, el llibre de Zemmour i Robinson sobre perquè alguns països, why nations fail, és a dir, perquè hi ha algunes nacions que fracassen, doncs bàsicament és la idea de dir que, bé, que països que tenen institucions més inclusives, països on el sistema legal i de defensa de la propietat privada i els drets de propietat estan molt més ben establits, països on hi ha més seguretat jurídica o no respecte a la llei, doncs aquests són els països que, per la qualitat institucional, aquesta qualitat fa que creixin més que altres. I per tant, no és estranyar que tinguin gràfics d'aquest tipus perquè resulta que si controléssim sobretot la qualitat institucional que pot haver-hi a Singapur o que hi ha al Txad, doncs podríem explicar aquestes discrepàncies amb l'experiència de creixement d'aquests països. He de dir que, la frase del Lucas és parafrasejant perquè l'he fet adaptada al gràfic que he donat. De fet, Lucas, els exemples que posen no són Txad i Singapur, sinó posa Índia i la filosofia. Bé, llavors, una manera d'explicar el creixement endogen, tal com he mencionat abans, és la idea de que, clar, si tenim rendiments decreixents, per què la renta per càpita pot anar creixent? Si cada vegada que invertim, posem més capital en mans dels treballadors, resulta que la seva productivitat és més baixa i, per tant, arriba un moment en què ja no s'haurà de compte invertir amb més capital. Per què? Perquè resulta que ja no és productiu. Llavors, doncs, com podem garantir que cada vegada hi hagi més capital per càpita i, per tant, a l'haver més capital per càpita, hi hagi també més renta per càpita? I una de les respostes que es va donar després del treball del Solow va ser Ozawa, l'any 65, que va introduir el que es diu l'acumulació de capital humà. És a dir, la idea de que ara la producció no depèn només de la tecnologia i el capital per càpita K, sinó també depèn d'una H. I aquest any és el capital humà que tenen els treballadors. Resulta que treballadors que tenen més capital humà són capaços de poder fer anar més màquines, poden ser capaços de fer funcionar ordinadors més potents, poden ser capaços de posar en marxa processos productius més complicats. Llavors, doncs el que fa falta és que, a la mesura que tinguem més capital humà, les màquines, ara invertir una màquina més en un treballador val la pena, perquè aquest treballador serà capaç de fer-la anar perquè ara té més eines, més o menys en anglès, skills, per fer anar un estoc de capital més alt una persona sola. Per tant, no s'ha de mirar només quants treballadors tenim, sinó quantes unitats eficients de treball pot produir. I com més educat, com més capital tingui, serà capaç de fer servir més capital. I per tant tenim un procés que retroalimenta. Al tenir més capital humà podem posar més màquines. Al tenir més màquines surt més a compte invertir en elles, perquè resulta que els treballadors ara són més hàbils i per tant poden posar més màquines. I al tenir més màquines resulta que la producció augmenta i per tant tenim més recursos per invertir en capital humà, i això és un cercle viciós on el capital per càpita augmenta i el capital humà per càpita augmenta. I això permet augments sostinguts de la renta. Amb aquest procés de promoció de capital humà, tenint en compte que quan invertim en capital humà descansem sobre les espatlles dels gegants. És a dir, tot el que hem après, les generacions anteriors han après, quan invertim en capital humà, el que inventem és capital humà nou. No perdem l'antic. Si sabem fer derivades, doncs no ens n'oblidem. Senzillament, invertint en capital humà, sabem fer més coses. Evidentment, invertir en capital humà té el que es diu els trade-offs. No? Si invertim en capital humà és en educació,
renunciem a un salari avui perquè en lloc de treballar anem a l'escola o anem a l'universitat, i aquest cost per això ha de ser compensat pels ingressos futurs. Podrem gaudir de salaris més alts, de més producció, i per tant la quantitat òptima de temps que dediquem a educar-nos, a adquirir capital humà, dependrà d'aquest trade-off, de quina és la retribució que tindrem addicionalment per aquesta inversió de capital humà. Ara bé, el cost avui és tots els salaris que deixem. Bé, aquesta és una explicació de per què amb tecnologia donada es pot produir creixement de la producció per capita, perquè resulta que els individus poden augmentar el capital humà i això evita que els rendiments del capital físic disminueixin. Doncs, Romer apareix a l'època de 6, després d'aquestes gràfiques de l'any 35. I va ser la motivació del treball del Romer del 36, que és el primer del que em vull referir, té que veure amb la idea que ell va fer uns números, que després són uns números que amb dades més actuals no s'han confirmat, però en aquell moment doncs, era el que li donava, és que bàsicament observava que la taxa de creixement de la renta per càpita a Estats Units s'havia anat accelerant. És a dir, que aquí tenim per intervals d'any de 1800 a 1940, de 1940 a 1980, etcètera, fins a l'any 78, quina és la taxa mitjana de creixement de la renta per càpita en aquests períodes, i observem que cada vegada aquesta renta per càpita anava augmentant, no? Del 0,58% al 2,47%. Bé, aquests números, de fet, amb noves metodologies de càlcul d'aquestes taxes de creixement i amb incorporant els anys posteriors, doncs el que tenim és que aquesta acceleració és discutible. És a dir, aquí tenim des de l'any 1970 a l'any 2015 les taxes de creixement, això és el GDP per càpita en logaritmes, per tant la pendent d'aquesta recta no és més que la taxa de creixement de l'economia americana, i fixeu-vos que és una taxa més o menys constant, amb fluctuacions, evidentment. Per exemple, aquí tenim la depressió de l'any 29, després tenim el boom després de la Segona Guerra Mundial, i aquesta és l'última gran recessió. No? Però en promig veiem que la pendent aquesta és constant, i de fet és una pendent que és el 2%, que coincideix amb el gràfic anterior on us vaig dir que la taxa de creixement de l'economia dels Estats Units en promig és del 2%. Això és una regularitat històrica. Resulta que els Estats Units creix el 2% fent abstracció del cicle econòmic. És un fet. De que l'economia americana creix aquesta taxa. Llavors, la motivació ja dic és discutible. Es basa en la idea de que les taxes de creixement dels Estats Units es van anar accelerant cada vegada més. La motivació, ja dic, discutible, però en canvi la idea i el model que va construir és un model que s'ha utilitzat molt perquè dona algunes respostes. Bàsicament, el que tenim és la següent. És que la idea del Romer, d'aquest article 86, és que és la idea de les externalitats productives. És a dir, que el fet que les unitats productives produeixin, utilitzin capital per produir, això fa que altres empreses es beneficin d'aquest ús, d'aquesta producció per part de les empreses. És a dir, el fet que una empresa produeixi significa que a més genera coneixement. Per què? Perquè per fer-ho ha hagut d'utilitzar tècniques productives, ha hagut de utilitzar processos d'optimització de la seva cadena productiva, etc. I aquest coneixement d'alguna manera es difunde a través, es propaga a la resta d'empreses, que arrel de que hi ha empreses que han produït i que han sabut com solucionar certs problemes en el procés productiu, les altres empreses es beneficien d'aquest coneixement i s'hi beneficien sense pagar res a l'empresa que ha generat aquest coneixement. Llavors aquesta externalitat, que es diu learning by doing, provoca la difusió a la resta de l'economia del coneixement, del know-how, de les tècniques productives, de la manera que el capital privat ja no experimenta rendiments creixents, perquè resulta que si invertim més en capital d'una empresa, resulta que
com que a més incorporem el know-how de les altres empreses, ara aquesta unitat addicional que invertim resulta que no és menys productiva. Pot ser igual o més que l'anterior, perquè no solament tenim més capital, sinó que a sobre l'utilitzem utilitzant les tècniques que s'han descobert que optimitzen l'utilització d'aquest capital. Per tant, tornant altra vegada a la funció de producció per càpita, per treballador, tenim carga de producció per càpita, depèn de la tecnologia, A, depèn del capital mig de l'economia, és a dir, de quant capital han utilitzat les altres empreses del nostre entorn i del capital que utilitzem. L'única diferència és que nosaltres pel capital que utilitzem paguem, pel capital que han utilitzat les altres empreses no paguem. I per tant el fet que hi hagi més know-how públic, gratuït, fa que invertir més en capital privat no exhibeixi aquests rendiments decreixents, sinó que per tant es mantingui els incentius per invertir en capital privat. És a dir, que el capital privat el que fa és que si invertim més, generem aquest know-how, i aquest know-how fa que el capital privat sigui més productiu, i per qual cosa invertim més en capital privat i encara és més productiu invertir en bé. Per tant, el que tenim és que les empreses prenen com a donades aquest know-how, aquest K amb una barra a dalt, que és un bé públic, i llavors ens prenen com a donat això, les empreses decideixen invertir els treballadors en capital privat. Quan més capital privat hi ha, més capital públic hi ha, i com més capital públic hi ha, més capital privat hi ha, degut a que és més productiu invertir en bé. I per tant tenim creixement sostingut, i no solament això, sinó que a més el que podem tenir és que, si bé per un nivell de know-how de capital públic fixa, els rendiments privats són decreixents, si agreguem el capital privat amb aquest capital públic, resulta que el que tenim és que socialment el capital agregat exhibeixi rendiments decreixents. És a dir, tenint en compte que el capital... que si prenem donat el capital públic, aquí podem tenir rendiments decreixents, és a dir, invertir una unitat addicional aquí, a l'output per càpita pot disminuir. El que tenim és que en equilibri, clar, el capital mitjà és només l'agregació de tots els capitals privats, de manera que si posem junts aquestes dues cases, el que tenim és que els rendiments poden ser creixents a nivell del capital agregat de l'economia. Bé, i aquest quin resultat provoca? Doncs aquest provoca que si tenim rendiments creixents, cada vegada surti més a compte invertir en capital privat. Per què? Perquè resulta que cada vegada el capital privat és més productiu i per tant el que tenim és una acceleració, que és la motivació del Romer, de les taxes de creixement. I a més això també provoca la no convergència de les taxes de creixement, perquè resulta que tenim que els països més rics creixeran més ràpid que no els països que són més pobres i per tant el que tindrem és no convergència sinó potencialment divergència. I aquesta és la idea del Romer. He de dir que aquesta idea de l'acceleració de taxes de creixement empíricament avui en dia no és la idea més excitant de la teoria del creixement, sinó que el que tenim és en tot cas rendiments constants, és a dir, taxes de creixement constants, tal com he fet explicar en general pel cas dels Estats Units. I per tant, la literatura posterior el que ha fet és que la funció de producció exhibeix rendiments constants i per tant, amb rendiments constants el que tenim és una cosa que és un fet estilitzat de Caldor, que és que les taxes de creixement dels països són, fent abstracció, dels cicles econòmics constants. I de fet, bàsicament la idea és, no vull marejar-vos amb això, però la idea és que s'utilitzen el que es diu funcions de producció com d'altres, és a dir, unes funcions de producció on l'output agregat depèn del capital i del treball, però el treball és més productiu si el capital mig de l'economia és més alt, és a dir, com més empreses hi hagi produint, generant noves maneres d'organitzar el treball, doncs el treball és més productiu. Doncs amb aquest tipus de funció de producció el que tenim és que l'output per càpita
depèn del capital privat i del capital públic. Però si fem el capital públic igual al capital privat, que això és el que passa en equilibri, és a dir, que el capital mig és igual al capital mig de cada empresa individual, doncs quan fem això igual, el que tenim és que la funció de producció és aquesta, lineal en el capital. Per tant, què tenim? Tenim dues coses. Per una banda, que la productivitat marginal del capital és aquesta A multiplicat per aquesta alfa, on alfa és entre 0 i 1. Mentre que la productivitat marginal del capital agregat social és A. Fixeu-vos que això és més gran que això. Què vol dir? Que la productivitat del capital agregada des del punt de vista social és més alta que la productivitat privada. Per què? Perquè la productivitat privada pren com a donat el know-how que s'ha generat, el know-how de les altres empreses. Mentre que des d'un punt de vista social hem de tenir en compte l'efecte que té aquest know-how públic en les decisions de cada empresa. I per tant, aquesta separació entre la productivitat privada i la productivitat pública, què ens ve a dir? Ens ve a dir que l'externalitat aquesta provocada per la producció no és internalitzada per les empreses com prenen les seves decisions. Parlaré de les implicacions que té això de política. Fixeu-vos que això significa que a nivell amb rendiments constants amb la productivitat marginal del capital, amb els rendiments, doncs no tenim acceleració de la renta per càpita, sinó que la renta per càpita creix a una taxa constant, que això és el que empíricament és relevant. He de dir que tot i així hi ha hagut molts autors que han considerat el cas en què hi hagi rendiments creixents, és a dir, que el capital per càpita cada vegada exhibeixi més rendiments més elevats, almenys per nivells baixos de desenvolupament, i per nivells alts aquests rendiments disminueixin. Això genera diverses coses. Una és multiplicitat d'equilibris, és a dir, tenim equilibris aquí baix, equilibris aquí dalt, uns amb molta pobresa, amb capital per càpita molt baix, altres amb nivell de capital molt alt i molta riquesa, i això provoca, a més, amb una figura com aquesta, és el que es diu tampres de pobresa. És a dir, tots els països que tenen aquest nivell de capital tan baix no poden escapar d'aquesta trampa de pobresa. Convergeixen aquest nivell sempre. De manera que tots els països que estan aquí van per aquí. Mentre tots els països que estan aquí van a parar aquí. Llavors tenim falta absoluta de convergència. Els països pobres queden atrapats aquí i els països rics van a parar aquí. Per tant, aquí el crucial és superar aquest nivell que separa els països pobres dels països rics. I per tant, la intervenció pública aquí és crucial per escapar de trampes de pobresa. Saps que això, una figura d'aquest estil, s'obté quan tenim rendiments creixents, almenys per nivell baixos de capital. Per tant, aquest és un fenomen que s'ha estudiat, és el problema de multiplicitat d'equilibris. En tot cas, he de dir que la idea aquesta de les externalitats productives prové d'un altre premi Nobel anterior, Kenneth Arnold, que l'any 62 ja va en un article de la revista, es va dir que la productivitat d'una empresa depèn positivament de la inversió acumulada de tot el sector del que pertany, és a dir, el fet de que en el sector hi hagi altres empreses invertint i per tant generant coneixement sobre tècniques productives, això beneficia a totes les empreses del sector i no només a l'empresa que té l'inversió. Aquestes estabilitats, evidentment, no solament poden ser sectorials, poden ser locals, el fet que siguin empreses localitzades en el mateix polígon industrial, externalitats a nivell nacional o fins i tot externalitats a nivell internacional. Llavors ja l'Arro ja va apuntar una cosa que està relacionada amb el que he dit abans, és que es produeix una acumulació subòptima de capital, és a dir, producció i inversió inferior al que és desitjable, ja que les unitats productives no internalitzen els efectes externs de les seves decisions d'inversió i producció,
no internalitzen el fet que estan beneficiant altres empreses, i no, no ho internalitzen perquè, de fet, clar, no és la producció seva la que quedarà afectada, sinó la d'altres empreses. Això està relacionat amb el que he dit abans. La productivitat marginal del capital privat és A per alfa, mentre que la rentabilitat social del capital és A. Com que alfa és número 3 i 1, la rentabilitat privada és més petita que la social. Doncs clar, aquí hi ha lloc per a intervenció pública. I el Romer, seguint Arro, també ho defensa. És a dir, és la idea de dir, bueno, doncs, hem de fer que les empreses internalitzin aquests efectes positius. I per tant, quan inverteixen, no només tinguin la rentabilitat privada, sinó tinguin alguna més que incorpora la rentabilitat social. I això es aconsegueix mitjançant subsidis a la producció, subsidis a la inversió, que costin la decisió privada a la decisió que seria social. I això és una idea d'Arrow i que el Romer, en l'article 86, defensa. De fet, el típic exemple de cas d'externalitat o no internalitza l'externalitat la tenim amb el vaixell Titanic, no? Que, com sabeu, doncs, va ser un gran desafiament tecnològic en el moment en què es va fer, i, però, per tant, es va construir, es va pagar el cost de la inversió, però en canvi la seva contribució a la navegació en aquell moment en què es va construir no solament va ser petita, sinó que va ser bastant negativa perquè, com sabeu, doncs, el 15 d'abril de 1912 doncs, es va enfonsar aquest vaixell. Per tant, la companyia que el va armadora, que era la White Star, doncs, de fet, no es va beneficiar gens de tota aquesta inversió que va fer perquè la seva contribució doncs, en termes de vides perdudes i d'indemnitzacions que va haver de pagar doncs, va obtenir una rentabilitat negativa d'aquesta inversió. Però tot i així, el Titanic, si ho mirem amb una perspectiva més gran, històricament ha contribuït i encara contribueix un dia a la història de la navegació perquè dels seus errors, del fet que es construís, avui els vaixells que es van construir posteriorment doncs utilitzen un altre tipus de ser, un altre sistema de fer soldadures, una altra manera de compartimentar les diferents dependències del vaixell per evitar que es comuniqués l'aigua d'una a l'altra, etc. I per tant, tots aquests beneficis que la indústria naviliera posterior ha utilitzat pel fet que el Titanic es va construir, els que van construir el Titanic mai se'n van beneficiar d'això. Per tant, el fet que el Titanic es construís, avui en dia, i possiblement en termes de vides salvades, està contribuint positivament a la navegació. Però en canvi, ja dic, els seus constructors en cap moment se'n van beneficiar. Aquí tenim un exemple clar, hi ha una discrepància entre la inversió privada, els beneficis de la inversió privada i els beneficis socials, que és el cas d'inversió. He de dir que Lucas, el seu director de tesi, l'any 88 va tenir uns articles, un article molt famós que ja he mencionat, que és mirar la cita que he fet abans, on ja llavors ja fa variacions sobre la idea seminal del ROM. Aquí Lucas introdueix un model on no és el capital privat el que genera externalitats positives, sinó que és el capital humà. És a dir, que el fet que individus inverteixin el seu capital humà no solament els beneficia a ells, sinó beneficia a les persones que treballen amb ells. Els treballadors també es beneficien del capital humà, que inversió del capital humà que facin els treballadors. És a dir, és la mateixa idea de Romer, però en lloc de parlar del capital físic, és parlar del capital humà. Per tant, tenim que la producció depèn del capital humà, de la tecnologia i també del capital humà dels altres, no només el meu. El fet que els altres siguin més llestos fan que jo, més llestos, vull dir, en tinguin més nivell d'aprenentatge, d'educació, fa que jo sigui més bo. Barro, l'any 1990, també va ser un economista i que probablement serà Premi Nobel algun dia, doncs també té un article molt famós on la mateixa idea del Romer l'aplica al cas de la despesa o de la despesa pública o del capital públic. La idea de que hi ha tota una sèrie de factors productius que per la seva naturalesa són proveïts pel sector públic com l'educació, infraestructures, etc. i que resulta que aquests inputs públics doncs, fan més productiu els factors privats. És a
ara la idea seria que l'output i depèn de la tecnologia, del privat i ara d'aquesta gent, és a dir, de la qualitat de les carreteres, del nivell educatiu proveït públicament pel govern, i això fa que l'output augmenti perquè ara surti aquest input, que és qualitat de la carretera, o que és treball qualificat que està produït pel sector públic i que fa que el capital, l'output per càpita sigui més alt. Evidentment, aquest bé públic produït pel govern pot ser curt, per exemple, una carretera no subjecta a congestió o un far que no està congestionat, o bé pot ser subjecte a certa congestió, és a dir, que quan més gent l'utilitza cada vegada, doncs, l'extrem de benefici d'aquesta infraestructura, és el cas, per exemple, màxim, direm, de congestió, seria l'educació, que és important quan gastem per càpita, per cada nen educat, quan hi ha una part que és comuna, que pot ser l'aula, però altra cosa és quan invertim en cada nen. És un bé proveït pel govern, però en canvi amb certa concessió. I evidentment, amb l'inversió en aquests inputs públics que explícitament proveeix el govern i que per tant són béns amb què tots ens beneficiem, hi ha el típic trade-off. És a dir, per tenir aquests béns, per tenir educació pública, per tenir carreteres de qualitat, hem de pagar impostos. I això provoca un cost agut, és a dir, és una distorsió. Hem de pagar renta, l'impost de la renta de les persones físiques, això distorsiona les nostres decisions de treball i d'estalvi, però aquest cost el paguem a canvi de tenir serveis que ens fan més productius i augmentar la renta per càpita. I, com sempre, la idea és quin és el grau òptim de producció d'aquests béns públics, bueno, és la resolució d'aquest trade-off entre impostos, que són dolents pel creixement, i la provisió pública d'aquests serveis o d'aquesta despesa. Per tant, doncs, també tenim la idea de l'externalitat i també un trade-off. Bé, hi ha hagut altres solucions per solucionar aquest fet dels rendiments decreixents. Possiblement em salti aquesta, però només puc dir-ho una pinzellada. És la idea de suposar que, de fet, la tecnologia no té rendiments decreixents. En té, però fins a un punt. Arriba un moment en què la tecnologia i els rendiments decreixents no disminueixen. Llavors queden a un nivell constant i no baixen d'aquí. Clar, si això fos cert, voldria dir que si aquests rendiments per càpita no són molt baixos, potser a llarg termini, tot i si hi ha incentius per invertir, hi ha que mai arriben a ser zero. Això és una cosa que defensa una sèrie d'economistes, Rebelo, Jones i Manueli, però això té diversos problemes, aquesta hipòtesi, de que els rendiments són decreixents però mai acaben sent zero. Vull dir que sempre hi ha incentius a llarg termini per invertir. Els problemes són diversos. Un és que això implica que les rentes del treball desapareixen a llarg termini, cosa difícil de justificar quan representen el 60% de la renta nacional dels països. Estan disminuint, però tot i així són uns devaluats. I l'altre és que amb estructures demogràfiques realistes, on hi hagi gent jove i gent vella, doncs resulta que són els joves els que han d'adquirir tot el capital que cada vegada es va acumulant. Quan ve més capital, els joves han d'adquirir més capital, perquè els vells es moren i el capital passa amb els joves i els joves no tenen, són supòsits realistes, suficient renta com per adquirir tot aquest capital que cada vegada creixen més ràpidament. I per tant, per solucionar-ho s'han de fer supòsits molt raros. Per tant, hi ha aquesta literatura, però ja me la salto i passo al següent punt. El següent punt, i és l'últim, que és parlar de l'altra aportació fonamental que hem de parlar, que bàsicament li van donar el Premi Nobel i que està relacionat amb l'anterior, que és la idea del canvi tecnològic. És a dir, quin és l'objectiu d'aquest article de Romer, que ha dit que ha tingut una influència per la manera que té de modelar el fenomen del creixement econòmic decisiva a la teoria del creixement? L'objectiu del Romer aquí és endogenitzar els canvis en la tecnologia. Aquella A que tot el rato hem tingut aquí constant és com evoluciona aquesta A. I la idea del Romer és que aquesta A evoluciona perquè cada vegada es van generant noves idees aplicades a la producció.
Clar, abans en la fi del 26 aquestes idees eren aquesta K barra, és a dir, el capital mig. Quan més capital mig, som més productius. Ara Romer va directament al nucli del problema i diu, no, bueno, però la tecnologia, com evoluciona? Clar, de fet, podríem dir, bueno, doncs mira, l'A aquesta és la K barra. Solucionar el que havia fet l'any 2000. Però aquí vam més enllà, és explicar què vol dir aplicar idees a la producció. Per tant, una de les coses que agraden molt més als economistes és la segona secció de l'article del 1990, on hi ha una gran discussió de què són les idees com a bé econòmic. És a dir, les idees són un bé. I aquest bé com a bé econòmic no és exactament igual que una poma o que un cotxe. Són un altre tipus de béns. Llavors és, intenta explicar què és una idea. Llavors, primer, una definició d'idea que podria fer un enginyer és aquesta. No? És una recepta per combinar factors de producció i produir els béns intermitjos necessaris per desenvolupar una tecnologia. Això és una idea. Ja seré més precís amb exemples de què significa aquesta diminució, però bé, més o menys podem intuir, no? Tenim receptes i aquestes receptes les apliquem a la producció. I gràcies a que les apliquem a la producció, doncs resulta que podem produir nous béns. Ara bé, des del punt de vista econòmic, les idees tenen dues característiques. Cal diferència, ni a dir que un cotxe, o una bomba, o un que és que primer són béns no rivals. És a dir, que l'ús d'una idea per part d'un individu no impedeix que altres individus l'utilitzin també. I això és la diferència amb una poma. Si jo me la menjo, ja l'Eduard no la pot fer servir. I per tant, la poma és rival com a bé. Si un la fa servir, l'altre ja no la pot fer servir. La idea no. La idea, per més que s'utilitzi una persona, l'altra pot utilitzar. Ah, pensem en un cas extrem. El teorema de Pitàgores que necessitem per fer la medició moltes vegades. El fet que jo utilitzi el teorema de Pitàgores no impedeix que qualsevol altre també l'utilitzi. La idea no es gasta. Vull dir, perquè algú no l'utilitzi. Per tant, és un bé no rival. I l'altre és un bé que és parcialment excluïble. Parcialment. Depèn del grau de bàsic que és la idea. És la idea de que puc patentar-la. La norma té a veure amb la característica tecnològica, el fet que la idea, si jo l'utilitzo, un altre la pot continuar utilitzant. Però l'altra és que puc excloure l'ús d'altres persones de la idea mitjançant un sistema de patents. Evidentment, això depèn del grau de bàsica o no bàsica que sigui la idea. És a dir, si és una determinada, per exemple, la idea és un disseny per fer imprimir en 3D, puc crear un sistema de patents que queda protegit per un sistema de codificació o d'encriptació del disseny, de manera que si algú no paga, doncs no pot fer servir aquest disseny. I puc escoure. Ara, altres idees molt bàsiques, com per exemple el que acabo de mencionar, el teorema de Pitàgores, és que cada vegada que algun investigador l'utilitza per fer els seus càlculs, no ve ningú a l'oficina de patents i ei, has de pagar perquè resulta que me l'has utilitzat aquest teorema i resulta que el senyor Pitàgores va patentar aquest teorema i per tant cada vegada que algú l'utilitza ha de pagar. Depèn del grau de poc bàsic que sigui aquest principi. Però si ja dic, hi ha casos en què puc patentar-los i excloure que ningú que no pagui els drets, per tenir els drets, utilitzi aquesta idea. O en el cas extrem de patents, jo que sóc l'inventor, jo que he pagat per patentar aquest bé, que és la idea, només jo el puc utilitzar. I ningú més, perquè està patent. I aquí la frase d'aquesta pàgina és el que us he dit. Com més bàsic és una idea, més difícil és fer-la. Bé, llavors, de fet, el fet que hi hagi un sistema de patents consolidat, molts economistes atribueixen que és la causa del boom en les taxes de creixement de la renta per càpita. És a dir, si mirem la renta per càpita del món, veiem que des del
naixement de Cris, doncs, bàsicament, la renta per càpita quasi no ha crescut, les taxes de creixement eren mínimes. Es pot pensar que durant el segle XVII la renta per càpita era molt més alta que en l'època del naixement de Cris, però resulta que, de fet, és el fruit que han passat molts anys, però la taxa de creixement anual era minúscula, quasi inexistent. Però, en canvi, veiem que a partir de el segle XVIII, doncs això es comença a accelerar i ara, de cop i volta, estem amb aquests nivells de renta per càpita, 7.000, 8.000 dòlars. I la raó, molta gent ho atribueix, és el fet de que la creació del sistema de patents, després de la Revolució Francesa, encara que n'hi havia un ja durant l'època, diguem, d'esplendor de la República de Venècia, doncs va fer que molts inventors, tenint en compte que gràcies a que patentaven els seus invents, tenint el monopoli del seu ús, van crear tota una sèrie de revolució tecnològica, de creació de nous invents que, aplicats a la producció, van permetre que la renta per càpita es disparés. Per tant, la creació del sistema de patents ve associat a aquest boom amb la renta per càpita, que no té precedents en tota la història del món anterior. És una teoria. Tinc unes petites reserves a aquesta teoria, però al moment, i després en parlaré una mica quan parli del sistema de patents. Bé, llavors, sí que el model de Romer, després de fer aquesta descripció de què són idees, el que fa és construir un model que el que fa és integrar idees per generar creixement sostingut de la renta per càpita. Llavors, el seu model té diversos components. Té productors de béns finals. Però pensem productors d'iPhones. Aquest és el bé final. Després, productors de béns intermitjos, és a dir, productors dels béns que s'utilitzen per fer un iPhone. Per exemple, els productors de pantalles tàctiles, s'utilitzen com inputs per produir el bé final, que és l'iPhone. I per últim tenim, amb el seu model, inventors. Gent que té les idees per generar tot el coneixement necessari per fer una pantalla. Doncs té aquests tres actors en el model i llavors doncs, tenim, per una banda, la producció de béns finals, dels iPhones, o de tots els gadgets que avui en dia tenim nosaltres, pantalles, ordinadors i això. Doncs la idea és aquesta. La producció de béns finals depèn de combinar idees. I quan més idees hi ha, és a dir, quan més gadgets del tipus pantalles tàctils, codis, sistemes d'organització de treball, codis de software, etc., més béns es poden crear. El fet que hi hagi més idees, doncs resulta que no és la idea de que ara les idees es creen perquè hi ha una demanda. No, el fet que s'innovi i que es creïn productes, això fa que es puguin crear productes que abans no es podien crear. I per tant, quan més idees hi ha, i aquestes són les idees, quan més idees hi ha, més podem produir. I això és una suma d'idees. Quan més idees hi ha, més gran aquesta suma i més podem produir. I per altra, utilitzem treball. I per tant, la idea és que tenim creixement per càpita quan cada vegada anem innovant més, anem creant més idees. I per tant, al tenir més idees, tenim més producció. I això és el que fan els que produeixen béns. Utilitzen aquestes idees, les combinen i ho produeixen. Quan més idees hi ha, més béns es poden produir i més alt. Segon element, els productors d'aquests béns intermitjos. Qui són aquests senyors? Aquests senyors són els que compren idees als inventors, les patenten i a partir d'aquestes idees donen el bé intermig necessari per produir, per exemple, iPhones. Són els senyors que venen pantalles tàctils o pantalles de cristal líquid. I aquests són els que venen els productors finals. Aquests són els béns intermitjos. Ara bé, la idea és que aquest senyor que ven aquests béns intermitjos, ven aquestes pantalles de cristall líquid amb els productors de béns finals, el que tenen és el monopoli de producció d'aquestes pantalles. Per què? Perquè han patentat la idea, han comprat la idea a un inventor i aquest
senyor, el fet d'hagi comprat la idea, l'ha patentat i per tant té el monopoli de produir aquest tipus determinat de pantalla tàctil als productors d'iPhones. Per tant, aquests senyors tenen el monopoli de la producció d'aquestes pantalles tàctils. I al tenir el monopoli, obtenen beneficis, perquè ja sabem que quan una competència perfecta hi ha monopoli, els monopolistes obtenen beneficis. I per què volem aquests beneficis? Perquè aquests senyors són els que han de pagar per patentar les idees. I per tant han de tenir beneficis per pagar el cost d'entrada que és tenir la patent. I per últim, per tant, aquest bé intermig es produeix sense capital i només la idea patentada. I aquesta idea patentada només la poden utilitzar aquests productors de béns intermitjos. I finalment tenim els... el fabricant de cada intermig és el propietari de la patent. I utilitza, doncs, això. Obté beneficis i aquests beneficis són per pagar la patent. I per últim tenim la generació d'idees, que la fan els inventors. Els inventors són uns senyors que el que estan allà és viuen en una instal·lació científica i que ho van fent és produint totes les idees que després es poden patentar i que es poden aplicar a la producció. Quan més idees es generin, més producció hi haurà. Aquestes idees, evidentment, són substitutives, és a dir, que, home, potser no puc utilitzar un determinat tipus de pantalla, però puc utilitzar una pantalla similar. Per tant, el que es diu és que hi ha competència monopolística, és a dir, que no és una competència absoluta, sinó que sempre hi ha idees que es poden substituir una per les altres. Doncs, els productors d'idees què fan? Bueno, doncs, són científics que amb el seu esforç generen noves idees i aquestes idees les venen als productors de béns intermitjos a canvi d'una compensació que és el preu de la patent. És a dir, els productors de béns intermitjos venen, compren la patent i paguen una retribució als científics que produeixen les idees. Per tant, la retribució dels inventors és el preu de la patent. I ja està. I això tanca el model. La interrelació entre aquests inventors, productors de béns intermitjos i productors de béns finals. El resultat d'això és que els investigadors tenen incentius de crear idees perquè per cada idea que creen tindran la retribució de la patent. I per tant tenen incentius de crear idees. La mecànica del model és que si resulta que la generació d'idees provoca un augment de la producció més alta que el creixement de la població, la renta per càpita augmentarà. I per tant tenim creixement sostingut de la renta gràcies a la innovació tecnològica. El fet que es creïn noves idees provoca més output i si aquest output augmenta més ràpidament que la població, la gent per càpita cada vegada és més rica. Per tant, això provoca el creixement sostingut de la renta. Fixeu-vos que no hi ha rendiments decreixents, perquè les noves idees fan més productiu els treballadors de l'economia, degut a que amb més idees els treballadors són més productius. Per tant, hi ha incentius, fixeu-vos en tot aquest model, a generar nou coneixement, perquè resulta que això provoca que hi hagi més innovació, perquè retribuït per la innovació i a més això acaba provocant el creixement de la renta per càpita. Per tant, la primera frase d'aquesta transparència diu el creixement sostingut del PIB per càpita sorgeix quan la massa d'idees A augmenta de manera que l'output creixi més ràpidament que la població L. I aquest és un model que explica via innovació tecnològica per què la renta per càpita dels països va creixent sense límit. Perquè cada vegada hi ha més innovació tecnològica. Ara bé, he de dir que aquest model té dos fonts d'ineficiències que fan que l'output per càpita no sigui l'output. De fet, igual que en el cas anterior, és massa baix. Podria ser més alt. És a dir, que una altra vegada tindrem incentius per subvencionar. I per què és això? Per dues raons. Una és perquè els béns intermitjos, les propietats de la patent, operen sota règim de monopoli. Ells són els únics, ja que han patentat la idea, els únics que poden produir determinat bé. I ja sabem que quan hi ha monopoli, doncs a l'output la producció és més baixa que no la que seria l'output.
I la segona és una externalitat, com en el cas de l'article anterior. És el fet que els inventors, els investigadors, són els únics que no estan exclosos d'utilitzar les idees existents. Els productors de béns intermitjos, si jo tinc la patent de produir aquest tipus determinat de pantalla tàctil, ningú altre la pot produir. Però en canvi els inventors sí que poden utilitzar totes les idees que s'han generat per generar noves idees. És la idea que he dit abans, descansar sobre les espatlles dels gegants. És a dir, si resulta que seria una manera de fer pantalles tàctils, els investigadors nous el que fan és millorar sobre el disseny existent anteriorment. I per tant, els nous investigadors es beneficien del coneixement anterior. Ara bé, els investigadors anteriors no són retribuïts per aquesta externalitat positiva sobre els investigadors nous. Per tant, què tenim? Provisió subòptima d'idees. No generen prou idees degut a que els investigadors que venen darrere utilitzen les nostres idees, però que nosaltres no estem retribuïts per les idees anteriors. I per tant, Romer, igual que l'article anterior, advoca per subsidis a la recerca, que estimulin que es generin aquestes noves idees i que apropin la rentabilitat privada de la creació d'idees a la rentabilitat pública. O bé, la producció pública d'idees, és a dir, que sigui l'Estat que tingui centres de recerca i que estigui pagat en impostos per part de tots els ciutadans d'aquests laboratoris d'idees que fomentin la generació d'idees. I de fet, aquí tinc un llistat de totes les idees que utilitza la fabricació de l'iPhone. Això està recopilat per una professora de l'University College of London, Mariana Mazzucato, que diu totes les idees que hem de tenir prèvies, que moltes idees són bàsiques, que són necessàries per fer un iPhone. I resulta que quasi totes aquestes idees, algunes s'han generat tant en el sector privat i en el sector públic, però moltes altres ha sigut el sector públic que ha sigut el que l'ha generat. Microprocessadors, xips de memòria, discs durs d'estat sòlid, pantalles de cristal líquid, bateries de liti, totes aquestes són innovacions que s'han fet amb una part amb centres d'investigació públics i altres amb centres d'investigació o amb departaments d'innovació privats. Altres són clarament atribuïbles al sector públic. Per exemple, la transformada ràpida de Fourier és una tècnica matemàtica que ens permet precisament generar tots els algoritmes per moure'ns en el món digital en contraposició al món analògic. Bé, doncs aquests algoritmes de la connexió digital es volen per això un taqui que resulta que està al Ministeri de Defensa i que això ho està estudiant per les aplicacions militars del Departament de Defensa dels Estats Units. Internet és el successor d'ARPANET, que és un sistema de comunicació desenvolupat també pel Departament de Defensa dels Estats Units. Després els protocols i llenguatges HTTP i HTML, fonamentals per a les pàgines web. Això bàsicament és el CERN, que és el Centre d'Estudis de Partícules, de Física de Partícules, que és un consorci de diversos governs europeus. Les xarxes de cobertura, això també públic i privat. El sistema GPS és una tecnologia militar desenvolupada, vinculada a la Guerra Freda. La pantalla tàctil que he mencionat abans, això doncs el seu origen està aquí amb el Royal Radar Establishment del govern britànic i el certificador que és el Johnson, també el CERN. Els investigadors de la Universitat de Delaware finançats per fons de la National Science Foundation i per la CIA. Tots aquests són els que van contribuir a desenvolupar la pantalla tàctil, una altra idea aplicada a la producció d'iPhones, i veiem que el sector públic, els governs, han sigut crucials en generar aquestes idees. El CIVI, que és l'intel·ligència artificial que comunica mitjançant veu, doncs bé, això és creat pel DARPA, que és l'Agència d'Estudis de Recerca Avançats de la Defensa dels Estats Units, i també per la Universitat de Stanford, finançació parcialment pública. Per tant, veiem que el fet que hi hagi totes aquestes innovacions
el fet de que el sector públic estigui allà darrere generant idees és crucial. Sense aquesta intervenció pública, la generació d'idees hagués sigut molt més baixa i sense res d'aquestes 12 idees que tenim aquí a l'iPhone no s'hi pot. Per tant, la importància del sector públic pel creixement econòmic crec que queda més que clara en aquest aspecte. Per últim, només mencionar desenvolupaments posteriors a la idea aquesta de Romer, de la innovació tecnològica i d'articles i contribucions que s'han fet posteriorment que han sigut molt rellevants. Voldria mencionar, per una banda, Alion i Howitt. Crec que si aquest Premi Nobel sigués el meu gust més just és si aquest Premi Nobel amb el Nordhaus se li hagués donat sol o acompanyat d'altres persones que també han fet contribucions al canvi climàtic, les conseqüències del creixement sobre el canvi climàtic, com Weizmann, Stern, en menys mesura. I després s'hagués fet un Premi Nobel només dedicat a creixement econòmic, a teories modernes del creixement econòmic, i segurament si algú hagués hagut d'acompanyar Romer amb aquest hipotètic Premi Nobel seria Philip Aguillon, que té un article famosíssim que és sobre la creació destructiva, que agafa la idea del Schumpeter de la creació destructiva. És a dir, que quan creem nous productes, quan creem nous inputs, quan creem pantalles tàctils, quan creem nous sistemes de comunicació, etc., aquests nous inputs desplacen a inputs antics. Els nous productes desplacen els productes antics. Abans els mòbils eren els mòbils que desplegaven amb una antena, eren com walkie-talkies. Avui dia no es comercialitzen aquests mòbils. Per què? Perquè n'hi ha uns altres que han fet que aquests siguin obsolets. Llavors la idea de Alion i Howitt és reprendre una idea de Schumpeter, que és la idea de la creació destructiva, i que la formalitzen. És la idea de que a la creació de nous productes i nous inputs, que són més barats i de més qualitat, desplacen productes antics i les empreses que els produïen. La Nokia és una empresa que quasi ha desaparegut degut a que els mòbils que fabrica avui en dia estan desplaçats pels mòbils nous. I Nokia no s'ha sabut adaptar a aquesta nova tecnologia. I per tant, el Guillaume Howitt també diu que això pot tenir més costos que beneficis. Per què? Perquè això és una extremitat negativa. El fet que innovem significa que ens estem carregant empreses i sectors amb el conseqüent atur que pot generar. I per tant, doncs, a vegades pot haver-hi un excés d'innovació i de manera que els costos d'aquesta destrucció compensin els beneficis de la creació. També és similar a aquesta idea, Grossman i Hellman, aquí Grossman seria la tercera persona que posaria com a mereixedora del Premi Nobel d'aquest hipotètic conjunt, doncs Romer, Aguillon i Grossman, perdó, no Grossman, Hellman. És la idea mateixa de la creació destructiva de Guillaume Howitt aplicada al comerç internacional. El fet que hi hagi nous productes, quan ens obrim al comerç internacional, fa que només en un país que opera sota autarquia podem vendre tots els productes que vulguem, fins i tot els de mala qualitat. O quan ens obrim al comerç internacional, només els millors productes, les empreses que produeixen productes de més qualitat són aquelles que poden exportar. De manera que quan obrim el comerç internacional, les empreses que utilitzen males tecnologies o idees obsoletes desapareixen del mercat i només les bones són les que sobreviuen al comerç internacional, a l'economia global. I, per tant, és una idea similar a la de Guillaume Howitt, però a partir de les idees de l'efecte que té el fet de que les empreses somin el comerç internacional. Per tant, el comerç internacional pot generar que les males empreses desapareixin i només quedin les bones, i com que les bones són les més productives, això fa que la renta per càpita, no solament mundial, sinó de cada país, augmenti, perquè només tenim empreses bones. I per últim, l'altra contribució relacionada amb la idea de Romer sobre la innovació tecnològica la devem a Kelly Waldron i David Levine. Aquests, amb una sèrie d'articles, qüestionen la idea del Romer, que el Romer diu, bé, per què patentem idees? Perquè resulta que volem
que la gent obtingui beneficis per pagar el cost de la patent. I llavors, doncs, clar, patentem per tenir un monopoli. Aquest monopoli ens dona beneficis i llavors podem pagar els inventors per dir no. Doncs Baldwin i Levine el que fan és qüestionar aquesta idea. El que fan és proposar l'evolució, l'abolició de les patents. És a dir, que el sistema de patents desapareixi. És a dir, que els inventors no estiguin gens protegits, no dic els inventors, sinó els productors de béns intermitjos, no estiguin gens protegits. És a dir, que el que innova, doncs, ja està, ha innovat, llavors el que té és que a curt termini ja té un benefici. El fet de que ser el primer que ha generat una pantalla tàctil, això ja fa que tingui un avantatge respecte als altres. Evidentment, els altres ens hi ha començat a no copiar i aquest monopoli que tenies durarà un període curt. Però el fet de que ja hagis tingut aquest avantatge de ser el primer ja et dona uns beneficis. Que desapareixerà ràpidament perquè vindrà la gent darrere que et copiarà i llavors intentarà millorar el que tu has fet. Però precisament aquest procés de contínua competència és el que genera l'acceleració de la creació d'idees i l'augment de la renta per càpita. I per tant, el que diu el Baldwin i Levine és que el sistema de patents l'únic que fa és que augmentin el número de patents. Ara, això no vol dir que augmenti la innovació, perquè resulta que sense un sistema de patents la gent que té més idees no la pot posar en pràctica degut a que el sistema de patents defensa excessivament el primer. Per tant, Baldwin i Levine té una visió molt radical, excessiva, de dir no funciona per res el sistema de patents de cara a l'innovació, al contrari, és un fre a la innovació. De fet, hi ha certa evidència històrica sobre això. No? Pensem que quan el John Watt va inventar la màquina de vapor, tothom ho atribueix aquí a la revolució industrial, al creixement de la renta per càpita, degut a l'augment de productivitat que va generar la creació de la màquina de vapor. I en canvi, molta gent diu que no, que va ser precisament a l'any 1900 quan la patent de la màquina de vapor de Watt va caducar, quan es va produir un gran augment de la innovació, perquè tothom que tenia idees de com millorar la màquina de vapor de Watt, com que la màquina de vapor estava protegida per la patent, aquestes idees es van poder posar en marxa. I el moment en què va vèncer la patent, resulta que tot va haver tota una sèrie d'invents que van millorar sobre el disseny original i que resulta que van provocar que ara les noves màquines de vapor puguin ser molt més productives i això va ser un fet que va disparar la productivitat en el seu moment. Per tant, basats en fets com aquest i altres, Levin aboguen perquè no hi hagi patents i per tant no es defensi la propietat intel·lectual. Només acabo ja amb una reflexió final dient que a l'any 85-90, quan va haver aquestes contribucions importants de Romer, la teoria del creixement va estar molt de moda. De fet, jo sé, ho he aconseguit quan jo vaig fer la tesi doctoral i un dels capítols doncs, el vaig fer sobre externalitats en l'educació, és a dir, en un centre tal humà, tampoc feia Lucas, però en un context on són els pares els que decideixen el nivell d'educació dels estudiants. Bé, l'interès sobre les causes del creixement econòmic ha fluctuat molt. Per exemple, quan el Lucas va escriure el seu article, les dècades dels 50, hi havia un gran interès sobre les causes del creixement. Després, arrel de la fallida de les prediccions de Solow, al veure la gran discrepància a les experiències de creixement dels països, va haver-hi un renaixement de l'interès de les causes del creixement, que va ser al final de la dècada dels 80, i és on se situen les contribucions de Solow, a la dècada dels 80 i al principi del 90 del segle passat. Ara bé, la recent recessió econòmica ha posat en el centre de l'anàlisi macroeconòmic o ha reenfocat la teoria del creixement introduint noves consideracions. Avui en dia, només estudiar per què creix la renta per càpita, així, només mirant aquest indicador,
avui dia l'anàlisi econòmica no se centra en estudiar això, sinó el que fa és introduir altres consideracions, per exemple, la desigualtat, com els processos de desenvolupament a vegades van associats amb desigualtat creixent. Introduir la idea de desenvolupament, que desenvolupament és només, no és només mirar com evoluciona la renta per càpita, sinó altres indicadors de benestar. És introduir consideracions de gènere, les consideracions del paper que la dona té en societats rurals o poc desenvolupades. Les xarxes familiars, el paper que tenen, l'educació, la religió. Hi ha religions, ja des de Wedding ho va dir, que hi ha religions o versions de les religions que fomenten més el que es fa que altres. És la problemàtica del Weber, del catolicisme versus el protestantisme, però amb altres cultures, a nivell internacional, això també és. Les ètnies, el clima, que també hi ha molts estudis que diuen que el creixement té que veure amb la latitud dels països. Que quan més lluny estem de l'Equador, resulta que el creixement és més alt. El clima té alguna cosa a veure. Les institucions, ja ho hem parlat, la qualitat institucional, que es respectin les lleis, això és crucial perquè hi hagi incentius per acumular capital i per invertir. Després, les implicacions que té el creixement amb el canvi climàtic, que això és la contribució del Nordhaus. Bé, totes aquestes consideracions avui en dia són al centre de l'anàlisi econòmica, més que només mirar a partir d'unes equacions què podem fer per créixer la renta per càpita. Hi ha en el desenvolupament econòmic altres dimensions que no són només la renta per càpita que crec que s'han de tenir en compte, i a l'anàlisi econòmic modern intenta tenir això. I bé, i això és tot el que volia dir-vos sobre Roma. Espero doncs, que us hagi pogut donar una visió panoràmica de les seves contribucions formals. Moltes gràcies. Bé, ens queda... moltes gràcies, doctor Cavaller. Ens queden uns minuts. Jo vull aprofitar una mica, abans de donar la paraula als nostres assistents, agafant l'exemple que has dit de la poma. Evidentment, si només tens una poma i te la menges tu, jo em quedo sense. Però si tu tens una poma i jo tinc una pera i resulta que a mi m'agrada la poma i a tu t'agrada la pera, si l'intercanviem, els dos guanyarem un benefici millor perquè satisfem millor els nostres gustos. Però vull posar èmfasi en aquest aspecte, en l'intercanvi, i sobretot en l'intercanvi d'idees, que va una mica amb la línia d'aquests dos crítics que segurament es passen una mica al demanar l'evolució de la patent, perquè si no, no hi hauria estímul, o no hi hauria tant d'estímul a la innovació, però sobretot en l'intercanvi d'idees, en canvi d'innovacions. Si tu tens una idea i jo en tinc una altra i l'anem per separat, el conjunt nostre està bastant limitat. Però si tu em passes la teva idea i jo et passo la meva idea, segurament tots dos, reflexionant sobre la meva idea primera i sobre la teva, tots dos hi sortirem guanyant. És a dir, aquí jo poso en relleu la importància de l'intercanvi d'idees, l'intercanvi. I amb això obro per dir l'intercanvi també des dels assistents. Deixa'm una cosa, Eduard. No, bàsicament, més que l'intercanvi, jo diria la interacció. És a dir, el fet de que qui he posat amb l'exemple anterior, i de fet es deu a Roma, és la idea, aquesta modelització. És el fet que és la interacció d'idees, el fet que combinem pantalles tàctils amb GPS, el que provoca que tot això interaccionant nosaltres un i segurament amb un diàleg entre l'inventor de l'ordre tàctil i el del GPS, això millori la producció. És a dir, les idees no estan separades, interaccionen. I això és fonamental, les idees. La interacció és crucial. Les idees, si hi ha aïllades, no tenen gràcia. La gràcia de l'iPhone és que resulta que posa en el mateix objecte GPS, pantalla tàctil, amb intel·ligència artificial, etc. Llavors tot això és d'ajut. Llavors això fa que creguem una qualitat. Gràcies, d'acord.
Qui ets Carme? Joan Ramon, avui com esteu i sota l'idea? Bueno, ara felicitar-te per la claredat en les idees i en l'exposició. Ha sigut molt pedagògic i molt, molt interessant. Llavors jo tinc dues preguntes molt concretes. La primera és, en els models tradicionals estàndards de pensament econòmic, neoclàssics, no hi ha relació entre la taxa d'estalvi i la taxa de creixement a llarg termini. En aquest cas, que suposem, a models de creixement endogen, que hi ha rendiments o constants o creixents a l'acumulació de capital, quin és el paper de la taxa d'estalvi? Un augment de la taxa d'estalvi implicaria un augment en la taxa de creixement a llarg termini, també? Seria el cas. Sí, sí. Perquè... el que passa que tot així això està ficat. La taxa de creixement de l'estalvi, almenys com a proporció de la renta, està afectada, això sí. Però sí que és cert que aquí el que tenim és cada vegada més acumulació de capital degut a que cada vegada el capital és productiu i hi ha més incentius. Per tant, conseqüència, aquelles economies que tinguin una taxa d'estalvi superior, en principi podrien esperar tenir taxes de creixement del PIB per càpita també superiors fins al tallar termini. Exacte. I això, per això és la motivació inicial de dòlars a cada Roma, és la idea de que la convergència. Els països que estan millor, doncs resulta que sistemàticament estan millor degut a aquests incentius que tenen a estalviar més i acumular més i a invertir més. No? I no sé, al cap i a la fi és l'altra cara de l'estalvi, degut a que el capital és productiu. És a dir, que no es produeix el que sol ho ha predit a nivell de... Com que ara és productiu el capital a Àfrica, degut a que els rendiments decreixents no operen tant a Àfrica com aquí, doncs inverteixo a Àfrica. Però resulta que no, que la tecnologia, les idees estan a Estats Units i per tant inverteixo allà perquè resulta que allà puc utilitzar aquestes idees de frontera. D'acord que hi ha transferència tecnològica, hi ha còpia, etc. Però l'avantatge a la frontera sempre està en els altres països. I això provoca, doncs, la falta de convergència. La segona pregunta és un dubte que tinc. El que has explicat, aquest tipus de models de creixement endogen, em dona la impressió de que depenen, per ser viables, que hi hagin estrictament rendiments constants a l'acumulació de capital. Perquè si els rendiments són una mica creixents, la taxa de creixement al final acaba sent explosiva. O sigui, perquè es pugui estabilitzar... És a dir, perquè tinguem el que es coneix com el fet estabilitzat de Caldor, segons el qual les taxes de creixement no exploten, no s'acceleren, el que és que a llarg termini els rendiments siguin constants. Però estrictament constants? Sí, estrictament constants. Això és una certa casualitat? És estrictament constants, ara sí. Ja. Sí, no, no. Estrictament constants? No, és a dir, si volem que fent extensió del cicle econòmic als Estats Units creix sempre el 2% des de l'any 1800, és el que està passant, fent extensió del cicle econòmic, resulta que per raons misterioses la tecnologia és tal que asimptòticament, és a dir, a llarg termini, la productivitat marginal de la inversió és constant. Clar, perquè si no ho fos, si llavors la relació de capital seria exclusiva. Aniria fins a l'infinit, no? O sigui, que sembla estrany. Tot i així, hi ha avui en dia, a l'evidència recent, alguns resultats que no sé si és una efecte cíclic o bé és una cosa que ha vingut per quedar-se com es diu avui en dia, i és el fet de que la participació de les rentes del treball sobre la renta nacional que de vegades han baixat més. És a dir, que cada vegada sembla que hi hagi més tendència a substituir treball per capital i que cada vegada hi hagi més renta. I això seria la direcció d'un cert accelerament de la inversió en capital relatiu al del treball. No, molta gent diu que això no és veritat, que de fet que la renta del treball està disminuint per la participació de la renta del capital és perquè no es té en compte
la retribució dels treballadors, i és una cosa molt forta perquè diu que és un problema de comptabilitat nacional, la retribució dels treballadors, que ja tenen sort. En qualsevol cas, si, rendiment... que, si això es tingués en compte, la producció de software, resulta que llavors tindríem una estabilització de les rentes del treball sobre el total de la renta nacional del voltant del 60%, que és el que històricament ens veiem. Però a veure, amb un rendiment constant del capital agregat, la distribució de la renta en un model neoclàssic és indeterminada. Rendiments constants. No, rendiments constants. El capital agregat total, privat i no, públic. No, amb rendiments constants, la proporció de rentes del treball respecte al total, i per tant de rentes de capital, que seria el component sobre la producció total, està relacionada amb l'elasticitat del output respecte a cada un d'aquests factors, capital i treball. Per tant, rendiments constants... Resulta que si tinguéssim aquí aquesta funció de producció... Si tenim aquesta funció de producció amb què és K elevat alfa i L elevat U més alfa, resulta que la justificació d'una rentes agregades del capital del 1/3 sobre el total i unes rentes del treball igual a 2/3 del total es justifiquen, això són rendiments constants perquè aquests dos exponents sumen 1 quan això és igual a 1/3 i això és igual a 2/3. No, correcte, no, no. Referien no rendiments constants a escala sinó productivitat marginal igual a productivitat mitjana del capital, no? Sí. Si resulta que la rendibilitat a llarg termini, sense canvi tecnològic, a llarg termini, és constant, llavors el que tenim és que, bàsicament, totes les rentes acaben sent de capital. Totes les rentes acaben sent de capital, perquè resulta que el que passa sent és això. Només tenim capital a llarg termini. És constant. Llavors què passa? Només tenim productivitat a llarg termini. L'exponent és 1. I per tant, en aquest cas, què tenim? Que les rentes del treball desapareixen i tenim això. Exacte. Això sí que seria. I per acabar, només un comentari, però pel que explicaves, amb aquest tipus de modelització, a mi em recorda absolutament, en particular el model AK de Romer, a l'antiga funció de progrés tècnic de Nicolas Cabot, de 60. Jo no veig cap diferència essencial. Essencial. En quant al fet que la funció de progrés tècnic, d'alguna manera... Quan ho posem tot junt, tot acaba reduït a una cosa d'aquest estil. Això és cert. Però ara, el procés és introduir la idea que de fer el que tenim és que el capital no és més que la combinació de totes aquestes idees. Correcte. I és formalment, però si ara, com sempre, el que fem és vestir el que hi ha darrere a una funció de producció agregada que quan posem-ho tot junt acabem obtenint això. Però resulta que, clar, una manera és dir, suposem que la funció de producció és aquesta i una altra és dir, tenim una economia on s'innova i hi ha tota una sèrie d'interaccions entre diferents actors, inventors, productors de béns intermitjos, productors de béns finals i resulta que quan ho posem tot junt acaba sent això. Sí, sí. Però ara, sí que des de quan mirem ja al final, tenim més com que dius la funció de casa de Caldor. De Caldor, que és la que dona rendiments constants, de renta per càpita, proporcions constants de rentes del treball i del capital, etcètera, etcètera. Tipus d'interès constant, per exemple, és un altre fenomen. Resulta que si mires els tipus d'interès hi ha medicions de tipus d'interès des d'abans de Cris, doncs fent abstracció una vegada del cicle econòmic resulta que se situen entre el 3 i el 4%. No es disparen, no tenim períodes del 80% així de manera sostinguda. Això significa, en certa manera, productivitats marginals del capital. Resulta que
quines són les tecnologies que generen tots aquests fenòmens. Pot ser que hi hagi molta modelització per tenir una cosa d'aquest estil, perquè això és el que justifica els fets estel·lars de Sant Pau. Sí, demano una mica més de brevetat. Sí, sí. No, a veure, el concepte de no rival. Jo crec que la ciència no solament, les idees no solament no són rivals, sinó que són intersubjectives. És a dir, no hi ha progrés de la ciència si aquest no es transmet i es contrasta. Però això crea, jo crec que és un problema bastant gran, sobretot, i a més si resulta que les idees són acumulatives. I per tant, quina és la part de Pitàgores en el moment que estàs pagant una patent? No, clar, és que la patent, de fet, és només per aquesta innovació, és el marginal, clar, marginal, clar, perquè resulta que fer un codi, un algoritme HTTP patentat, resulta que utilitza molt coneixement matemàtic fet abans que l'inventor, això és el que el Robert Bell té en compte quan diu, els inventors utilitzen tot el coneixement previ i no paguen per ell. Aquest el tema. Llavors, doncs clar, quan innoven, de fet, innoven però utilitzant tot el que s'ha utilitzat. I clar, i la gràcia és que no s'oblida tot això. O sigui, que cada generació, tot el coneixement de les generacions anteriors s'oblidés i haguessin de començar de zero. No sortiria mai de l'edat de pedra. La gràcia és que és el que tu has dit, és aquest component acumulatiu, no? El fet de que sempre innovem sobre el que ja sabem. Doncs clar, cada vegada creem microprocessadors més ràpids, perquè per la web hem inventat un microprocessador anterior, llavors ja treballem sobre aquest, comencem de fer. Doncs, la idea és aquesta, que quan patentem, patentem aquesta contribució marginal a sobre del que hi ha. Aleshores, hi ha hagut algun estudi sobre el comportament de l'economia japonesa en els moments en què el tema dels patents, tot això, no? O l'economia xinesa que obliguen a que el productor estranger faci una part de la producció local i, per tant, dona a conèixer localment la tècnica. Bueno, Japó no ho sé, però sí de Xina hi ha molta literatura empírica i teòrica sobre la idea de la poca defensa dels drets de propietat intel·lectual a Xina. És a dir, el fet que Xina còpia excessivament. És a dir, que no paga per les innovacions que es creen. I això, doncs bé, d'acord que veu mencionar el Donald Trump, però per exemple, no solament Donald Trump, sinó presidències anteriors, sempre ha sigut molt beligerant sobre el fet que Xina còpia excessivament i es beneficia d'invencions fetes fora. Ara bé, d'acord amb el del Baldwin i Levin, ells el que diran és a nivell agregat de l'economia mundial és fantàstic que ningú no copi. D'acord, hi ha hagut uns inventors als Estats Units que han inventat alguna cosa i es van beneficiar durant un període, ara venen els xinesos, ho copien, i resulta que ja el monopoli que tenien ells desapareix i els tenen els xinesos. Però a nivell de l'economia mundial això és bo, perquè tot això genera nova innovació, perquè els xinesos al copiar doncs canvien alguna coseta i llavors doncs, això permet que llavors els americans diguin no, mira, aquests han fet això, ara nosaltres anem a modificar-ho. Detenim la senyora Huawei. Llavors doncs vagi cada vegada i més. Per tant, ells defensaran que és fantàstic que la Xina pot. Gràcies. Moltes gràcies, doctor Cavaller, ha estat un plaer sentir-te i escoltar-te. I vaja, i segurament et demanarem d'aquí poc temps, potser no trigarem 18 anys, 18 anys en que tornis, però em penso que ens has il·lustrat molt bé, ens has demostrat el teu coneixement i sobretot la teva amabilitat en contestar a les nostres preguntes. Moltes gràcies. Gràcies.